¿qué tal? ¿Qué tal? Vaya UB, sí, ¿no? Sí, bastante bien. Ayer ya sentí muy bien. Molt bé, genial. Pues mira, mientras venen els convidats i es van afegint a aquest directe, explico una mica, ¿vale? Molt bé. Des de les Biblios, com sabeu, estem fent molts directes aquests dies de confinament. Estem fent molts contes, tallers, però fins ara pràcticament tots els estàvem fent pels nens, per les famílies, coses molt per, doncs això, per la canalla. Llavors pensàvem, hem de fer alguna cosa per adults. Van dir, doncs, l'hora del Negroni. I avui comencem aquest projecte, comencem amb la Laura Balcer, que la presentaré i que li he d'agrair que estigui amb nosaltres perquè la hem liat. Gràcies a vosaltres, Anna Bet. No t'hem liat i de seguida dit que sí, i estem molt contents de poder estrenar això, aquesta hora del Negroni amb tu. Que per cert, i molt, mira, eh? Molt intent, és un intent de Negroni, un intent. Això que m'ho ha dit, perquè dic, a veure, per què es diu Negroni? Té el seu què, eh? O sigui, el Negroni era la beguda que li agradava prendre la Mercè Rodoreda en contextos així festius i lúdics, i llavors van dir, escolta, doncs, hora del Negroni, en homenatge a la Rodoreda. Però jo he de dir que a mi tampoc és algú que m'agradi molt i és un vermut al meu. El meu també, però jo no he tastat mai de Negroni. El que passa és que no tenia ingredients tampoc per fer-ho. Crec que porta ginebra, vermut i bitter, no? Sí, i jo no tenia ni ginebra ni bitter, per tant ens conformem amb el vermut. Però ens el veurem a la Salut de la Rodoreda. Home, i tant. Estan veient avui. I bé, doncs a veure, comencem. La Laura, segur que la coneixeu perquè és molt cadenca i ha sortit a la veu, és profe, moltes altres coses. Però avui la convidava perquè, bueno, a la Laura li agrada molt escriure i ha guanyat recentment dos premis, no? La segona edició d'un que convoca el mític restaurant Els Quatre Gats amb el conte idíl·lic, no? Sí. No m'equivoco, no, Laura? No, no, és així. Vale. I després una altra que va ser del concurs que crec que convoca l'Ajuntament, que es diu Dona Veu a les Dones, sí. Que va ser fa un parell d'anys. L'any passat va ser. L'any passat. Sí. Llavors, Laura, primera pregunta. Tu escrius pel hobby, pel que ho necessites, des de quan, des de petita? A veure, escriure des de petita, no en tinc consciència. Sí que tinc consciència d'haver llegit molt des de petita. O sigui, jo recordo, potser amb 5-6 anys, ja passar moltes hores, recordo una butaca que tenia els meus pares marró al menjador, llegint allà llibres, i ja de més gran em compraven llibres del vaixell de vapor, sabeu, els típics de la col·lecció del vaixell de vapor, i els devorava, o sigui, em duraven un dia, dos dies màxim, i això també li he d'agrair als meus pares, que mai em van negar un llibre, mai, o sigui, amb altres capricis sí que ens els racionaven més, però els llibres sempre em deien que sí, i era la meva gran afició de petita. I escriure vaig començar més a l'adolescència, potser com una necessitat vital, o sigui, jo havia escrit de petita, havia guanyat alguns jocs florals del col·le o vaig guanyar el concurs de la Coca-Cola? Això és una altra pregunta, sí. Perquè és el típic que anem a estudiar periodisme, sí. I també és el meu cas, jo recordo que molts de la carrera deien, no, nosaltres ens agradava escriure, érem els típics que guanyàvem els jocs florals, tothom ens deia, doncs, periodisme. Sí. Bé, jo volia ser profe des de petita, però a segon de batxillerat, aquesta necessitat que em va començar a agafar d'escriure, aquesta passió, no? I a més també em va començar a interessar molt temes socials, temes polítics, em va fer canviar una miqueta el xip. Però jo fins a primer de batxillerat tenia molt clar que volia ser profe i al final, mira, a últim moment vaig canviar i després la vocació va posar més, no? I vaig tornar a reconduir-me per ser profe. I vas exercir de periodista? Sí, vaig estar uns anys, cert. Bé, tota la carrera vaig treballar de periodista mentre estudiava i treballava al Gabinet de Comunicació de la Creu Roja, que va ser una experiència molt, molt, molt xula, tant per la feina com per la feina humana que fan a la Creu Roja i pels companys. I després vaig treballar en alguns diaris locals, a revistes professionals, però la vocació de ser mestra em va poder més i al final em vaig reconduir. I ara no tens aquesta necessitat de dir, doncs m'agradaria col·laborar amb algun mitjani que sigui amb articles d'opinió o alguna cosa, combinar aquestes coses? No, perquè ara, de veritat, el tema d'escriure, si durant molts anys ha sigut molt vital per mi, després amb la maternitat i amb altres coses, costa més.
si em ve de gust, el que em passa pel cap, encara que no ho llegeixi ningú, no? I sí que continuo escrivint per passar-m'ho bé jo com a necessitat, no? He recuperat aquesta afició i amb això la veritat és que en tinc prou, m'omple. I després, a més, doncs, si ara em vaig presentar dos textos o dos concursos i els he guanyat, doncs clar, això anima. És molt guai. Són els únics textos que has presentat a concurs? Sí. I han guanyat els dos? Sí, va ser una casualitat. Uau, home, no hi ha cap casualitat. De fet, em vaig presentar per una juguesta que vam fer amb un amic al microrelat que organitza l'Ajuntament del Dia de la Dona, el Dones Treu a les Dones, amb el Sant Delgado, que és el cantant i autor de moltes lletres d'un grup que es diu L'Home Invent, que és un grup de Sonora que van quedar finalistes del Sona Nou, no sé si l'any passat o fa dos anys, doncs ell va guanyar aquest concurs fa dos anys. I quan el va guanyar vam fer com una mena de juguesta, que l'any següent ens presentaríem els dos i que a veure qui guanyava, així fent broma, no? Tot en broma. I ens vam presentar i resulta que vam guanyar els dos l'any passat. Sí, sí. I aquest any em va animar a presentar-me després a buscar algun altre concurs, perquè tenia algun altre text que m'agradava, i vaig trobar els quatre gats, vaig adaptar una idea que tenia, i mira, va ser una sorpresa molt gran perquè no m'ho esperava. Escolta, Laura, jo crec que ens podries, els dos no, però els dels quatre gats, que es diu, és un conte que es diu L'Idili, oi? Sí, L'Idili. Jo crec que el volem sentir, el volem escoltar. Voleu que llegeixi ara, llavors? Sí. Molt bé. Sí. Doncs mira, començo. Filòleg de formació, havia acabat treballant de comptable per a una petita empresa que fabricava camises de franela als afores de la ciutat. Si no fos perquè allà hi va conèixer la seva dona, ja faria temps que ho hauria deixat. Quan van presentar-li la Rosa Gomis, la recepcionista, no s'hi hauria pas fixat si, en aquell instant, no hagués sonat el telèfon i ella hagués respost amb un franela Vallès, digui, tan meravellosament esculpit que el va encendre de cap a peus. Mai havia escoltat ningú pronunciar una ela geminada amb aquella precisió. Gairebé podies tocar el punt volat entre les lletres de tan bé com geminava aquella boca de llavis molsuts que hauria mossegat allà mateix. Cap locutora, cap presentadora de telenotícies, ni cap professora de la Facultat de Filologia havien aconseguit erissar-li els pèls geminant com ho havia fet ella. La primera cita va arribar ben aviat. Després del casament, la seva filla Gala, i abans de poder-se'n adonar, havien transcorregut 10 anys. Tenien una vida amb pocs sobresalts. Fins i tot es podria dir que gaudien d'una felicitat moderada que els permetia anar empenyent els dies amb certa lleugeresa. Tanmateix, ja se sap. Amb el temps, un acaba percebent com a ordinari allò extraordinari, encara que sigui una ela geminada absolutament perfecta. I va ser, en aquelles circumstàncies, esperant tot sol i ensorbit el tren per tornar a casa, un dia que la Rosa havia plegat abans, quan la va sentir. Una veu anunciava la cancel·lació d'un comboi a causa d'una avaria a la catenària. Va imaginar-se aquella llengua que cancel·lava, enganxada al paladar, humida, aturada sense pressa, just en el punt de la L, acaronant-lo suaument. Una enorme erecció li impedia aixecar-se del banc per anar a agafar el seu tren. Però tampoc no va pujar al següent, ni a l'altre. En Genís Ramírez no va tornar a casa. Va perdre tots els trens, el cap i la vida, buscant aquells llavis que omplien les andanes d'idíliques geminacions amb l'única il·lusió de fer-los col·lidir algun dia amb els seus. Laura, m'estan preguntant. Ara estic pensant, ho penso sobre la marxa, que si algú dels que ens està veient vol fer-te preguntes, ai, que tant. Comentaris, que vagin preguntant. De moment ens han fet una, que és quin gènere és el que més t'agrada per escriure i per llegir? Per llegir i per escriure els dos. M'agrada parlar de coses de la vida quotidiana, del pas del temps, dels sentiments humans. No m'agradava gaire la ficció. O sigui, el gènere de ficció o així no m'agrada gaire. M'agrada això, novel·les que parlen de la vida quotidiana, del pas del temps, dels sentiments. La Mercè Rodoreda, precisament, i no ho dic per dir, és una de les escriptores que més m'agrada. Perquè, bueno, jo diria que és la meva escriptora preferida. Perquè crec que tenia una manera d'escriure, doncs això, que parlava dels sentiments,
que tenen els humans, no? De les coses de la quotidianitat, d'una manera que t'arribava, no? Que et senties identificat i transmetia això, el pas del temps, els anhels de les persones, per mi més bé que ningú. Era, bueno, de fet és la meva escriptora preferida, la Mercè Rodoreda. I dins de la Mercè Rodoreda hi ha algun que diguis aquest llibre? A veure, La plaça del Diamant, que és molt típic, no? M'agrada molt, sempre que l'han fet al teatre i he pogut l'he anat a veure, i és una novel·la que a mi m'arriba molt, però la meva novel·la preferida de la Mercè Rodoreda és Mirall trencat. Mirall trencat. M'agraden molt els simbolismes, trobo que és un geni. I els meus alumnes ara de quart d'ESO, durant el confinament, els hem proposat de llegir a l'Home, que de fet ja ho tenien des de principi de curs, i ara estan llegint a l'Home, que penso que per iniciar-se en aquest tipus de lectures és una novel·la senzilla i que pot agradar. Em pregunto, més preguntes, s'estan animant. Un blog on posis els teus relats? No. Un blog o una... No. I no t'ho has pensat? Mira, em dones la idea, em vas donar la idea. Jo, si vols, puc fer una mena de formació de blog, que amb això també tinc estar. Doncs sí. Passa que em fa una mica de vergonya, perquè... És com exposar-te, no? Sí. Ets una persona molt tímida, oi, Laura? Sí, una mica, però sí, és una idea, és xulo. Doncs en funció d'això també em pregunten, t'inspires en la teva pròpia vida per escriure? Sí, sí. Sobretot. Sí, no és que m'inspiri en la meva pròpia vida, aquesta història evidentment és una cosa absolutament surrealista, però en els sentiments, sí. Sí, perquè al final els sentiments són universals, no? I es poden adaptar a moltes històries diferents. Jo tenia una altra pregunta. Has comentat que d'escriure no tant, però que de petita sí que llegies molt. I hi ha algun llibre d'aquests que diguis, aquest és el que em va deixar una petxada de petita, o de petita o de jove, m'és igual, que t'hagi com marcat? Ostres, és que llegia moltíssim, Sí que recordo títols, però de literatura totalment infantil, que m'agradaven, que vaig llegir moltes vegades, del Vaixell de Vapor, la Tani, la Roser Baràs, el Malefici de la Mòmia, eren llibres que em feien passar molt, molt bones estones de petita. I després també ja recordo més, doncs, començar a gaudir i a apreciar, no?, la literatura ben escrita. Això vaig començar al batxillerat. Jo recordo que al batxillerat, amb l'assignatura de literatura catalana i literatura castellana, vaig començar a gaudir molt amb els llibres, amb els clàssics, i realment a valorar, no?, la feina que hi ha darrere d'un relat ben escrit, el joc de paraules, els simbolismes... Va ser quan... això. Escolta, Laura, tornant a la Mercè Rodoreda, em comenta la Gisela amb aquest comentari, que ja veus que és veritat que tenim una experiència literària que vam fer sobre Mirall trencat, sí, que va ser molt xula i que us convidem. Sí. De fet, crec que l'han fet amb un club de lectura de la biblioteca, també, està pendent, però és molt bé, també. Sí. I una altra cosa, parlant de l'Home, que els teus alumnes havien de llegir ara, el debat de les lectures obligatòries. Aquest debat sempre hi ha moltes opinions, sí, no? Sobretot n'hi ha la que diu que si no arribarien aquests clàssics a l'unió perfil d'alumnes, sí, i que llavors està bé, doncs, introduir-los, perquè si no, no arribarien, o els que tot el contrari, és obligat, i per tant com és obligat és un rotllo i els allunyem de... Jo crec que normalment els alumnes que ja els agrada llegir de per si, no?, que els agrada llegir, encara que sigui un títol que tu proposes, normalment també ho fan i els llegeixen i els agraden. Després, clar, també hi ha alumnes que no els agrada llegir ni el títol que tu proposes ni cap, no?, perquè la lectura, doncs, no té per què agradar-li a tothom i no li agrada a tothom. En aquest cas és una mica més complicat, llavors jo crec que no està malament incentivar una mica la lectura. Entenc que a vegades centrar-te només en un títol pot ser una mica més complicat, el que és difícil fer-ho d'una altra manera, tot i que també a moltes escoles, i a la Salle també ho fem a primària, es fan hores del conte, hores de lectura, on hi ha molts llibres, per exemple a la Salle primària tenen un passadís ple de llibres, i els nens surten allà a llegir, seuen al terra amb coixins, tenen catifes, i poden anar triant les lectures que més els agrada. Entenc que quan es fan una mica més grans, clar, a batxillerat hi ha lectures obligatòries, no?, que surten a la selectivitat, i s'han de fer. També és cert que, clar, si has triat ja aquesta modalitat, normalment és perquè t'agrada llegir. Sí. Jo crec que incentivar la lectura és bo, i és cert que també hem d'estar oberts als professors, no? Si un alumne ens diu, aquest llibre és que no m'agrada gens, però podria llegir-me en un altre, tot es pot parlar i sempre cal estar obert a altres opcions.
perquè això dèiem que amb els nens doncs és veritat que és més fàcil, perquè també passa a les famílies, eh? Que quan tenim nens ens regalem molts contes, anem a moltes hores del conte... Jo tinc una obsessió que els meus fills els agradi llegir, també, sí, sí. Estem com molt implicats amb això, realment, sí. Com a família, però després es veu, jo encara no tinc joves, tu tampoc, no. Però es veu que les famílies també els abandonem una mica, és en plan, bueno, doncs ja està, no? Ja hem fet tot. Quan es veu que diuen que és quan comencen ells a llegir pel seu propi compte i que s'ha de fer un acompanyament. Sí. Tu, com encoratges els teus alumnes a llegir, a escriure? Jo intento fer molt bona propaganda de les novel·les abans que les llegeixin, no? Intento, doncs, vendre'ls bé el llibre perquè tinguin ganes de llegir-lo. Després, alguna vegada, diuen, ens has enganyat, que no és veritat, perquè jo ho he viscut d'una manera, no? I ells potser s'esperaven més de també com els he venut el llibre. Per exemple, aquest any també hem llegit el manuscrit, el segon origen, i clar, el vaig pintar molt bé. A quart d'ESO, a primer, segon i tercer, intentem a vegades oferir novel·les més, ja més de literatura juvenil, no? De temes més... Però a quart ja hem volgut introduir una miqueta, quatre pinzellades d'aquests llibres més clàssics, i no, se'l van llegir, els va agradar, però clar, potser jo se'l vaig pintar d'una manera, i alguns... Però sí, intento fer això, la meva manera és fer-los molta publicitat de... Clar, perquè l'altra banda... Els intento vendre les històries, els hi faig petits spoilers, no? Perquè ells s'atrapin i tinguin ganes de llegir-lo. És que et deia, Laura, que l'altra banda està after, que totes les nenes i tots els nens els agrada aquest tipus de novel·les així més... que reconduir-los cap aquí, de vegades costa. Costa. I de vegades podem fer abans d'hora, també, no? Perquè de vegades volem que llegeixin novel·les que per edat o pel que han viscut no estan preparats per... Sí que per entendre-les, però no per gaudir-les. No sé si m'estic explicant, no? Sí, vull dir que cada novel·la té el seu ritme i la seva edat, i tu segurament hi ha novel·les més d'adults que les gaudiràs quan entenguis els sentiments o el que ha passat a aquella persona, no? A vegades precipitar-se potser és contraproduent, perquè podria arribar el cas aquest de que hagin caigut llibres a les seves mans que no els hagin agradat gens i... Sí, que facin un retrocés en el procés de la lectura. Una altra cosa, com a profe, estem patint aquest confinament. Jo volia saber també una mica la teva perspectiva, no? dels nanos, perquè clar, jo estic en la banda famílies i penso, bueno, tinc la meva visió, però com a escola, què es pot fer davant d'aquesta situació que ens ha vingut tan sobrevinguda? Jo crec que com a escola el que ens toca fer aquests dies és acompanyar les famílies, acompanyar els alumnes i ser flexibles. Entendre que cada família en aquest cas és un món, cada situació és molt diferent. També, clar, s'ha de tenir en compte l'edat dels nens, no? Els nens de l'ESO, de batxillerat, són més autònoms, i si disposen de mitjans tècnics, ells sols ja es poden connectar, ja saben fer les coses per si mateixos, que no és el mateix un nen de 6 o 7 anys, que potser necessita més l'acompanyament dels pares, no? I de més edats d'infantil o primària. Llavors, clar, aquí cada casa té una situació molt diferent. No és el mateix una casa on els pares estan treballant o teletreballant tot el dia, també el nivell sociocultural de les famílies influeix, també influeix els mitjans tècnics dels que disposen, no? Si només tenen un ordinador, o si no en tenen cap, o el wifi. Aleshores, com a escola, hem de ser molt flexibles, acompanyar les famílies, intentar transmetre aquest missatge de que si tenen algun problema a l'hora de elaborar les tasques que arriben des de l'escola, ens ho diguin, li diguin als tutors i trobar la solució, no? Per procurar que aquest aprenentatge no sigui una angoixa per ningú, per l'aprenentatge en temps de confinament. I parlàvem tu i jo l'altre dia que es parla també molt del confinament i ja està bé, no? Perquè li hem de posar el focus, però potser ja hauríem d'anar treballant en desconfinament, perquè potser a la tornada a l'escola trobarem situacions sí. que... Sí, l'altre dia amb una amiga meva que és psicòloga ho comentava, que és clar, la tornada també s'haurà de tenir en compte, perquè hi haurà nens que hauran viscut situacions difícils aquests dies, no? O pares malalts, o situacions de dol, o... Clar, s'haurà de tenir en compte, s'haurà de tornar a la sociabilització, s'hauran de tornar a agafar els hàbits... Segurament hi haurà nens que tota aquesta temporada no els haurà afectat gaire, no? Que ho estan passant força bé i tornaran com si res, però potser n'hi haurà d'altres que no. Igual com ens passarà als adults, sí, als adults, no? I llavors tot això, jo crec que ja no és un repte només com a escola, sinó que això serà un repte com a societat.
com a societat. Ja tant, saber-ho tots bé de la millor manera possible. Doncs abans que tinguéssim aquest peron del confinament, nosaltres estàvem en contacte, Laura, precisament amb la Gisela, perquè coordines un projecte d'assaig, també m'agradaria també que ens expliquessis aquest projecte. Sí. És un projecte que a mi personalment m'encanta, en general els professors del col·le també ens agrada molt. Es diu APS i jo crec que ara ja és obligatori per tots els instituts, però l'assaig... Sí, es diu, APS són les sigles d'aprenentatge i servei. Però l'assaig ja vam començar a fer-lo fa, doncs, és que ara no sé, jo crec que fa 6 o 7 anys ja que fem aquest projecte, abans que fos obligatori per tothom, va ser una aposta i la veritat és que ens agrada molt, funciona molt bé i es tracta doncs, que els alumnes fan voluntariat amb entitats de Montcal. Ells es posen en... Fem una mostra d'entitats que cada any venen unes 8 o 10 entitats al col·le a explicar què fan, no? Quina és la seva tasca, què fan, i a oferir als alumnes què podrien fer ells si decideixen col·laborar amb aquestes entitats. Aleshores, després els alumnes trien i poden triar algunes de les que han vingut a la mostra d'entitats o d'altres, qualsevol. I si no, a vegades també poden pensar projectes lliures que encara que no vagin vinculats ben bé a cap entitat, també són projectes de millora social. Per exemple, aquest any tinc un grup que havia creat un canal de YouTube i penjava vídeos amb temes d'interès pels joves, com reciclatge, bé, què fer després, i bé, col·laboren amb el Caliu, amb la biblioteca sí, des de la biblioteca van tenir l'any passat un grup que van venir, van, sobretot crec que es van centrar amb el tema de les hores del compte i la dinamització d'activitats de foment de la lectura a la biblioteca, i aquest any just teníem uns que estaven intentant treballar el que era la biblioteca jove, perquè la biblioteca tenim aquest problema, entre cometes, és que els espais estan molt definits d'infants, que és la sala infantil on estan les hores del compte, venen totes les famílies, i d'adults, que també estan molt definits, però els joves és veritat que no troben com el seu espai. Bé, tot i que jo sé que hi ha molts alumnes meus que sí que van a la biblioteca a fer treballs, no? Les sales que hi ha, sí. Però sí que és veritat que potser més per gaudir de la lectura costa, no?, trobar aquest d'això. Sí, hi ha aquesta intenció, ja, és general, no només passa a la biblioteca de Montcal, en general es passa tot arreu, que està com més definit infants i adults, però els joves a vegades no troben el seu espai, no es troben còmodes perquè tenen unes necessitats diferents d'espai, fins i tot. Sí, sí. I també, per la seva forma de ser. I llavors, estaven aquest grupet que estaven venint i estaven informant-se i estaven assessorant la biblioteca a veure com podíem fer aquest espai. Era, esperem que ho puguem reprendre en algun moment o altre, sí, perquè és molt interessant també. Sí, i si no el curs venir trobarem la forma de reprendre-ho també, perquè als alumnes els agrada molt la peça. És una de les coses que més els agrada perquè ells se senten útils, no? A més, poden sortir de l'escola, és una cosa molt dinàmica, molt creativa. És molt xulo. Sí, els agrada. I a més, saps què passa? Segur, Laura, que m'entens, que nosaltres ens sentim joves. Sí, quan parlo amb la Gisela és com si som joves, però ells ens veuen superants. Sí, sí. Clar, no tenim aquest punt de vista que tenen ells. De fet, també teníem un altre grup que col·laborava amb el Servei Passa de l'Ajuntament, que és un servei de prevenció de les addiccions, sí, i també feien aquesta funció d'assessorar-los, no? Quan el Passa els presenta algun vídeo o algun cartell, que clar, potser tu penses, ostres, m'ha quedat xulíssim, però als 15 anys ho veuen diferent, no? I també els assessoraven, i sí, és molt xulo. Que recordaré que aquest grupet del passat, crec que eren 4 noies. Sí, 4 noies, sí. Noms, l'Ariadna, la Jana, em sembla, la Nora, sí. I em falta una que no recordo. Sí, és que aquest grup no tutoritzava jo, sí, però eren 4 noies. Van col·laborar amb nosaltres perquè sabeu que fem un... Fèiem, però tornarem a fer un programa de ràdio amb un cara de ràdio que es diu Signatura 020 i vam fer un programa de ràdio amb elles. Estaven molt contentes, sí. Ens ho vam passar molt bé. I de fet, si algú ho vol recuperar, nosaltres al bloc de les biblioteques hem posat un apartat que posa Signatura 020 i allà es pot recuperar. El del Passa era de begudes energètiques. Sí. I és veritat, doncs això que dèiem, no? Que nosaltres ens sentim molt joves però que no... Que hi ha coses que ens perdem. I aquesta comunicació amb ells tan directa doncs ajuda molt a avançar. Ajuda molt, sí. Et rejuveneix les idees i tot. I també aquesta assignatura que fem, no la peça, és la prova que els joves tenen valors, que els joves tenen ganes, que els joves fan bé les coses també, no? Que a vegades
els adolescents se'ns criminalitzen una mica i no és veritat, no és veritat. No. Escolta, es diu Anna, em diu la Llucia, és veritat. L'Anna, sí. L'Anna i l'Ariadna. Correcte. Que és veritat, però això jo no me'n recordava. Sí. Bé, doncs, Laura, jo, per acabar aquesta conversa, a mi m'agradaria, tu dius que has escrit dos relats o dos contes, els has presentat i com han guanyat. Ara tens algun entre mans? Mira, havia escrit un que m'agrada bastant com em va quedar, també amb la intenció de presentar-lo aquest any als Quatre Gats, la vaig escriure fa molt temps. Però ara, justament l'altre dia, els Quatre Gats van publicar a Instagram una publicació dient que la temàtica que proposarien pel concurs d'aquest any, si es podia fer, era el confinament. Ah. I clar, el text que havia escrit no encaixa. No. Però ara ja estic donant voltes per escriure alguna altra cosa per... I escriuràs sobre el confinament o ja estàs al confinament? No ho sé, de moment no m'ha arribat l'inspiració, a veure si se m'acudeix alguna cosa així, i si no, doncs escriuré el que em vingui de gust i ja està. Estàs escrivint aquests dies o amb els nens? No, és que amb el teletreball i els nens m'està costant. De veritat, quan tinc alguna estona lliure la dedico més a llegir que a escriure aquests dies. Sí, bueno, doncs està. Et seguirem la pista. I Laura, així que tornis a treure alguna cosa, primer, volem un blog. I algú comentava, si no ho vols fer tan personal o et fa vergonya, pots fer un pseudònim. També, també és veritat, doncs és una bona idea. Doncs va, m'ho puc dir, que serà un repte per aquest estiu m'hi posarem això del blog. Doncs necessitem el blog que el volem. Perquè sí que és veritat que tinc molts textos a l'ordinador, que alguns potser no estan gaire bé, però d'altres que sí que estan mitjanament bé. Llavors, potser sí. Ja veuràs que això és començar, comences i al principi és com els lives, ara t'ha fet ser vergonya, dius, oi, no sé com anirà, però tornarem a tenir el dia de Sant Jordi. Sí. Oi, t'hem tornat a liar? M'heu tornat a liar. Tu pots dir que el dia de Sant Jordi hi haurà moltes coses a les xarxes, perquè és veritat que tothom volia fer com algo petit, però com que tothom volia fer algo per Sant Jordi, s'ha fet alguna cosa bastant gran. Sí. Des de l'Ajuntament farem un seguit d'entrevistes, farem pel matí, farem per la tarda, algunes les faran els companys de Montcada Comunicació, d'altres les farem la Gisela i jo des de les biblioteques i bueno, estareu molts montcadells que escriviu, que heu publicat llibres, que us agrada la literatura, intentarem omplir doncs, aquest confinament i aquest Sant Jordi tan raro, sí. Doncs, a la mesura de les nostres possibilitats. I algú em pregunta, a mi m'envien whatsapps, aprofito per dir-ho també, i recomanes algun llibre per Sant Jordi? Nosaltres estem donant visibilitat a la iniciativa Llibreries Obertes. Què vol dir Llibreries Obertes? Perquè no guanyi el monstre Amazon tot, doncs la idea és potenciar les llibreries també doncs, de proximitat, no? Les locals. Quina és aquesta proposta? Doncs a la web de Llibreries Obertes pots comprar el llibre ara, el pagues, però no reculls fins que la llibreria torni a estar obert. Molt bé. No perquè te'l portin a casa, sinó perquè tu puguis anar quan estiguin obertes. Doncs molt bé. Nosaltres aquesta és la nostra aposta. Mira, Anabel, jo aquest tema també és un tema que a nivell personal em toca, no? Perquè el meu marit és comerciant, llavors trobo que és molt bona iniciativa perquè quan tot això s'acabi doncs caldrà mimar també el petit comerç, el comerç local, sí. Que al final és el que fa que les ciutats no siguin ciutats dormitoris, no? Que dona vida als nostres veïns, als nostres familiars, als nostres amics, que són els que estan darrere d'aquestes botigues, i em sembla que és una iniciativa fantàstica. Haurem d'apostar per això, per anar al teatre, per anar molt a espectacles en directe, correcte. Per comentar tot allò que realment estan patint. Correcte. La Gisela em va escrivint i em va recordar coses. Per Sant Jordi tindrem entrevistes, també tindrem tallers, tindrem recomanacions de llibres a Twitter, tot això que jo m'havia apuntat algunes recomanacions de llibres, passa que tinc una llista molt llarga, per Sant Jordi les puc comentar. Sí, ara ens heu avançat un, perquè ja ens has avançat un llibre, però jo no t'ho anava a preguntar i he tatxat perquè... Ho deixem per Sant Jordi. Molt bé. I ara us anirem a dinar perquè tenim els nens petits i el meu, per exemple, intento que segueixi uns horaris molt semblants als del col·le, no sé, Laura, tu com t'ho fas. Sí, nosaltres també ens ho fem una mica com podem aquests dies, perquè això va tenir treball, però també intentem mantenir rutines. Mantenir les rutines al màxim possible, perquè si no és una mica descontrol quan hi ha nens tan petits, sí. Sí, el meu consell com a mare, com a profe, no, però els deures estan bé, és que el meu va P3, llavors els deures, bueno, vale, però sobretot el tema d'hàbits, rutines,
els deures en aquest cas s'han d'aprendre en aquesta edat, no? Sobretot com una proposta, l'escola fa propostes perquè els pares tinguem material, no? Però exacte, que mai generi una angoixa, menys estan a P3. Sí, sí, però això entenc, ja, que jo veig ara molt important, per exemple, l'ús de les pantalles, és complicat, no? Perquè són moltes hores a casa, o l'alimentació, perquè a mi pues, pots abusar de productes, sí, rutines, hàbits, doncs sí, tot això dins de mesura... Dins de les possibilitats, jo crec que és, sí, molt important, i també llegia l'altre dia amb algun expert que està molt bé que hi hagi diferència entre els dies de cada dia i el cap de setmana, sí, no? Que la rutina es variï una miqueta, també perquè als nens així potser no se'ls fa tant, han passat el confinament, no? Perquè hi ha aquest canvi, aquesta, no sé, mantenir hàbits i rutines és important. Bé, jo recordo, tu Laura ja ho saps, que cada dia a les 6 fem comptes. Sí, que és una iniciativa fantàstica, els meus fills estan allà enganxats quasi cada dia. Si volen recomanar algun llibre o volen una dedicatòria, ja saps, envies un privat i nosaltres intentem fer-ho. I el dilluns farem un, que també aprofito per fer el moment públic, que és de música en família. Farem un xilòfon i està molt bé perquè el farem i el tocarem. Serà un xilòfon casolà. O sigui, que també és per famílies i si voleu venir, doncs el dilluns a les 11 estarem allà també, en directe. Molt bé, fantàstic. I nosaltres ens veiem per Sant Jordi, Laura. Ens veiem per Sant Jordi, Anabel, i moltes gràcies per tota la feina que esteu fent les biblioteques aquests dies. Moltes gràcies perquè ajuden a passar millor el confinament a molts nens i ara també a molts adults. Sí, esperem que sí. Laura, ens veiem a Sant Jordi, però jo espero veure't després del confinament i fer aquest vermut i tant, cara a cara, en persona. I amb abraçada. Fet, vale. Molt bé. Que vagi molt bé. Bon igualment.